de la mateixa tipologia. Tant és així que alguna de les coses que nosaltres en el curs d'Aplica, que ara explicarem què és i d'on ve, hem estat treballant, es tornaran a mencionar o esmentar avui en alguna sessió que està doncs, aquí al MACBA ben a prop. No? Més al MACBA, sí. És allà, és que és a dos carrers i mig, però més que res perquè així sabrem una mica on som. Aquesta és la quarta sessió d'un curs que s'està donant aquí a l'Institut d'Estudis Catalans, liderat per la Societat Catalana de Pedagogia. El president de la Societat Catalana ens farà ara quatre paraules sobre el tema. I és una sessió que és presencial, igual que la primera que vam fer del curs, però el reste del curs és virtual, és a distància. Per tant, és un ensenyament híbrid. Aquesta sessió està planificada perquè estigués oberta a la gent que vulgui venir, a la gent que estigués interessada. I és una orientació que té una part teòrica mínima, però sobretot té una part pràctica, uns tallers. No són molts, alguns ens han dit que arribarem més tard. Si arriben, perfecte, i si no, segur que ho gaudirem entre tots. Però veureu que en farem diversos tallers per integrar alguns dels plantejaments que direm avui. Molts d'ells ja els coneixeu, i aquí no és allò de que tot és nou, no és cert. Però potser sí que val la pena replantejar el que no és nou i el que és nou amb la mirada que ja teníem i alguna altra que hem de canviar. Dit això, convidem el president de la Societat Catalana de Pedagogia a que ens digui unes paraules. I ara, mentre el tècnic ens posa això, us demano que si hi ha alguna persona que no vol ser enregistrada, com que aquesta sessió s'enregistrarà, doncs que no giri la càmera que està just darrere vostra. Val? El clatell no importa. Val? Al marge d'això, convidem el president. Moltes gràcies, Neus. Ha dit quatre paraules. Bé, molt breument, simplement són unes paraules d'agraïment. La veritat és que des de la Societat Catalana de Pedagogia estem impulsant tota una sèrie de projectes. Un dels projectes és aquest, el projecte Aplica, que lideren la Neus i la Rosa. Llavors, doncs, la idea d'aquest projecte és cada vegada anar ampliant, però una de les coses estrelles que estan desenvolupant és justament de quina manera la intel·ligència artificial la podem aplicar a les aules. No? Per tant, doncs, vull dir, és una cosa que per tots nosaltres ens va sorprendre. L'any 2023 és l'any de la intel·ligència artificial, no ens ho esperàvem ningú. Tot i que sí que el senyor Downs ens ho va comentar, la possibilitat aquesta, al Congrés de Lleida. I, de fet, ell ens ho deia el 2022, però ningú podia sospitar que el 2023 realment se farien realitat les seves paraules. No? Doncs ara, el 2024, estem aquí per aprendre'n tots una mica, per anar explorant camins, perquè doncs, ho tenim clar, la intel·ligència artificial ha de ser l'aliada de la pedagogia. Entenem que ha de ser un element més, una eina més, que ha de ser aliada nostra i l'hem de poder utilitzar d'una forma normal dintre les aules. I bé, com? Doncs ara ho farem. Moltes gràcies. Gràcies, Josep. Doncs moltes gràcies. Rosa, m'ho diu per mi, començo jo. Comences, sí. I després sumes. El primer de tot era... El micro, ho tens obert? Sí, crec que està obert. Se sent? Sí, si no, crido més i ja està. Bon dia. El que volíem dir és que quan parlem d'intel·ligència artificial sempre s'ha dit pues no és intel·ligent i bueno, no és realment artificial, és el resultat de l'aportació dels éssers humans, és cultural. En qualsevol cas, el que és cert és que per nosaltres forma part de les estratègies que hem de dominar quan estan realment a tot arreu. La intel·ligència artificial no és el GPT, no és l'eina de conversa on podem anar a informar-nos o a interaccionar. Està a tot arreu. Hi ha quatre xips d'intel·ligència artificial en el controlador de la temperatura d'un calefactor electrònic. I n'hi ha un munt, una miríada en els cotxes, no electrònics, no, qualsevol cotxe actual. Hi ha intel·ligència artificial insertada doncs, en el controlador de tràfic dels semàfors o dels avions o dels vaixells, en el seguiment dels tràfics bancaris, en el seguiment de
actualment a tot arreu. És difícil imaginar un lloc on no estigui utilitzada d'una manera o una altra, encara que sigui només per fer la digitalització de l'event, de l'aconteixement, incorporada en les activitats del ser humà. Forma part, per tant, del dret a l'educació. Saber també què és el que s'està utilitzant. I no perquè sigui essencial i única, sinó perquè forma part d'aquest gran ecosistema que s'està creant més enllà de la presencialitat. El dret a l'educació és també el dret a la llibertat. I és això el que parlarem avui. I veureu que no es tracta només d'intel·ligència artificial. Hi haurà una part de tallers que no entenen d'intel·ligència artificial, però la part important serà la nostra, la intel·ligència humana, que després, juntament amb les eines que tenim a l'escola, ens haurà d'ajudar a prendre decisions. I és per això que parlarem de per què fem servir la intel·ligència artificial i per què hem de mantenir espais on no entra i no ha d'entrar la intel·ligència artificial, ha de ser molt humana, molt propera i molt interactiva, com ho farem servir i, en realitat, què volem dir o de què parlem quan estem parlant d'un ensenyament híbrid, d'una solució per això. Això ho estem fent des d'aquest taller, aquest programa, aquest projecte, aquesta formació, que per nosaltres és aplica solucions, aplica intel·ligència artificial, aplica els objectius de desenvolupament sostenible, aplica l'espiral d'integració, aplica el disseny universal d'aprenentatge, aplica els tallers, la pràctica, la col·laboració o la conversa. Tot allò que ens pugui ser útil, que sigui essencial i significatiu. Perquè si l'educació no pot canviar la vida dels alumnes, cal canviar l'educació, no els alumnes, no l'escola. I això, ara per ara, té més importància que mai. Veureu que en aquesta presentació hem utilitzat materials del curs. Alguns reconeixereu algunes filmines, perquè en totes aquestes sessions que hem fet a distància i presencialment hem utilitzat elements de reflexió que compartim avui amb vosaltres. És part de l'objectiu d'aquesta sessió, que coneixeu el que hem fet, que ens ajudeu i que, si esteu interessats, us sumeu al projecte de cara a l'any que ve, que voldrem repetir l'experiència formativa, canviant-la, adaptant-la, transformar-la i, en qualsevol cas, fer-hi la transferència necessària. Perquè els problemes hi són. Tots estan parlant ara del PISA. Jo no m'hi escarrassaré massa, perquè si anem a mirar l'important del PISA és la gran diferència que hi ha entre els països que es consideren que van per sobre de la mitjana, que estan en verd aquí, i els països que estan per sota de la mitjana. La gran diferència, la manca d'equitat que hi ha entre unes solucions educatives i l'altra. Això és el problema. A escala macro, meso i micro, és a dir, entre països, entre regions en un mateix país, entre escoles en una mateixa regió i entre alumnes dintre d'una mateixa escola. I aquest és el problema. Clar, si busqueu Espanya, no sé si l'heu trobada ja, la línia verda que acaba aquí és la mitjana europea. A partir del verd cap amunt consideren que són per sobre, que estan bé. No és significatiu 8 punts de diferència en el PISA. Més punts sí, però 8 punts no és significatiu. La zona vermella es considera que està en risc de no reproduir el sistema educatiu que tenien els pares de la cohort anterior. És a dir, que el risc està en que la propera generació sigui menys espavilada, menys informada, menys formada que l'anterior. Espanya està aquí enmig, allà del bendito limbo, però sí és cert que el 31% de l'alumnat de 15 anys de tot el planeta no assoleix les competències matemàtiques. Que els 14 primers països tenen pitjor equitat que l'estat espanyol. Pitjor equitat, La diferència entre les tres puntets d'aquí és lectura, matemàtiques i ciències, les tres coses. La gran diferència que hi ha entre diferents literacies, diferents habilitats. I a Espanya, les noies superen els nois en lectura amb 25 punts. Entenen el que llegeixen, són capaces d'explicar-la i troben quin efecte pot tenir a la seva vida. I, en canvi, els nois superen a les noies en matemàtiques per 10 punts. Són capaços de representar tècnicament, matemàticament, en notes de codi de càlcul, allò que passa a la realitat. Potser no l'entenen, potser no l'expliquen, però representar-ho sí, és aquest nivell. Dit això, podem dir, bueno, i com estem nosaltres? Home, aquesta és l'evolució dels darrers anys d'Espanya. Efectivament, el darrer any, el 22, que es va mesurar el 21 i que ha sortit ara el 23, ha baixat. I la corba de tendència va cap a baix. És això el que ens preocupa. Ara, estem molt lluny del reste del món? Doncs aquesta és la mitjana de tota la OCDE.
no estem molt lluny. Fixeu-vos el que està passant a la OCDE en cada un dels anys. I això és el que hem anat reflexionant i el que creiem que és important, l'equitat, la tendència, les expectatives que pot tenir la propera generació, no la d'ara. Per això avui farem uns tallers on raonarem i enraonarem sobre les causes, les conseqüències, les fórmules i sobretot allò que ha de ser important en l'educació. L'educació en l'era dels algoritmes és diferent i ho serà, però no vol dir que això anul·li tot el que ja fèiem fins ara. Hem de seleccionar allò que volem que perduri, allò que volem que es mantingui. I això és el que volem fer des de l'Aplica, des del curs Aplica, en el que la formadora, en aquest cas Estrella, que és la Rosa de la Fuente, ens farà una explicació com ho fan al seu centre i què és el que s'està fent. Perquè nous temps requereixen noves eines i nous aprenentatges. Fins i tot les eines més útils, que han durat 60.000 anys, s'han de canviar quan els temps ho requereixen. I si no, imagineu què diríeu si algú us digués és que les eines d'avui s'han de mantenir per sempre. Jo us dono 10 segons, dieu-li al veí el que li contestaríeu si diguessin no, no, el que hem tingut fins ara és el que haurien de tenir per sempre més. Què li diríeu a l'altre? Tic-tac, tic-tac, a veure. L'un a l'altre? Si estem d'acord o no. Estem d'acord, no estem d'acord. Mira, aquí diuen que no, amb la cara. Si algú està davant, no, no, algunes. No, algunes eines no siguin... Clar, algunes... Carregar-s'ho tot. Clar. No tot el d'abans és dolent, evidentment. M'encanta. Això és el debat. Això és el que hem d'aconseguir. Que ens plantegem el què, per què, com i què hi pensem. Perquè lo important ni tan sols és si arribem a un acord, sinó com defensem la nostra opinió quan no estem d'acord. Si és a cop de punys, no anem bé. Si és eliminant la dissidència, aquest prohibit parlar fora del quarto no la vull sentir, malament. L'important no és tan sols arribar a l'acord, sinó saber que per arribar a l'acord no pots matar l'interlocutor. I això encara, que és el que ens fa homínids, encara ho tenim per aprendre, eh? Estem en camí. La humanitat ha arribat a ser homínid, però falta que sigui humanista, a més. Per tant, hem d'aprendre que si podem negociar i compartir el passat, negociar i compartir el present, estem aprenent a conviure. Jo quan me recordo, aquesta és una fotografia de l'escola que jo anava petita, quan era petita, alguns l'han vist abans, Isabel de Villena, ens asseien en rotllana. I hi havia una part que era, fem una rotllana, ja sabíem que anàvem a explicar alguna cosa, ens preguntarien alguna cosa, havíem de conversar, estar de cara o no, però sobretot explicar el per què. I aquesta és una fotografia que a mi m'ha quedat com a part del meu bagatge d'entrenament i de preparació docent. És la proximitat, la col·laboració, la conversa, el repte d'escoltar els altres, la paciència d'estar callada, que a mi em costa molt, per quan els altres puguin parlar. I aquesta és la mateixa escola quan hi vaig anar fa any i mig, que em van convidar a veure què estaven fent i estaven fent la mateixa rotllana. Em va impressionant, perquè feia la mateixa frase. Fem una rotllana. Ah, no ho explicaven igual, que jo vaig preguntar, què feu? Estem fent aprenentatge dialògic, escolta activa, cercle restauratiu. A part, ha canviat molt el nom, però l'essència era el mateix. I ara això és important. Tenim un futur incert. Un futur incert, no us dic el que ens està passant, que estan tallant els pins centenaris del parc del Tibidabo, precisament perquè l'emergència d'aigua és global i dràstica. Tenim unes injustícies que no ens les volem creure, que a vegades apaguem la tele quan hi surten. I tenim expectatives que moltes vegades nosaltres, els nostres fills o els nostres nets, sabem que no podran assolir. I si anem a veure què és el que està passant, potser hem de preguntar a les màquines. Resulta que la gent que analitza les dades telefòniques saben que hi ha gent que és nòmada, que es mou molt. Hi ha gent que no es mou mai d'un cercle de 50 quilòmetres quadrats. I han categoritzat les persones segons la seva mobilitat. Però és que, a més, si li preguntes a la intel·ligència artificial, ha fet un mapa de qui existeix d'acord amb la conversa i la participació en la intel·ligència artificial i només existeix una part del món occidental, una part de Nord-Amèrica i part d'Austràlia, i els xinos, però a part d'això, ningú més. I si anem a mirar què és el que diu dels éssers humans, les metadates del nostre telèfon, diu que ens movem en rutines de 7 dies, de 26 hores i de 52 dies. Després agafem vacances.
És a dir, que coneix molt bé quines són les sinergies del ser humà. Si anem a mirar què és el que està passant, és que hi ha gent que ja està parlant de l'algoritmocràcia, l'algoritmisme o l'algoritarisme, que és invisible, que és la decisió presa per algoritmes que considerem que són evidències objectivables, quantitatives i molt útils, i que es prenen sense intervenció del ser humà. I això forma part del tràfic de trens, de la càrrega que pot prendre un camió, qualsevol cosa. I si anem a comparar, ja només parlant del GPT, que sembla que és l'única cosa que existeixi i és la més petita de la intel·ligència artificial, actualment és molt més important la intel·ligència que està anul·lant els satèl·lits entre els enemics Rússia i Ucrània i uns i altres, o és molt més important el que controla el tràfic dels avions, dels Houthis i els seus drons, etc., que no el xat GPT, i menys el que s'utilitza a l'escola. Però si mireu això, veureu que els algoritmes estan aportant un llenguatge algorítmic diferent, prenen decisions, estableixen perfils per poder analitzar i decidir sobre les persones, i a més creen narracions culturals, bombolles, àmbits on decideixen què sabràs, com ho sabràs, quan ho sabràs i com ho explicaràs. I els riscos són greus, fixeu-vos, cada un d'aquests va en contra del llenguatge humà. El llenguatge humà serveix per explicar emocions, sensacions, idees, conceptes. L'algoritme funciona sobretot per estadística de freqüència d'ús, de proximitat, de classificació de paraules, no? De càlcul. A més, la transcendència humana està basada precisament en poder aproximar-nos a l'altre. Si no tenim accés a aquestes eines de forma unitària, universal, la bretxa digital s'enforteix. La deshumanització, la presa de decisions, pot ser terrible. I a més, els biaixos que això amaga, moltes vegades ocults i desconeguts inclús pels seus programadors, poden endur no només a les fake news, que farem un taller sobre fake news en aquesta sessió, sinó també a errors terribles. I això és terrible pel resultat acadèmic dels nens i també perquè és molt freqüent. A mi m'agradaria comentar aquest mapa i és potser l'última cosa que diré de PISA. Mireu el mapa. Si mireu clarament com han classificat la pintura de les diferents regions, veureu que hi ha un petit error matemàtic en la notació. No va de 5 en 5, va de 4 en 4. A baix de tot ja hi ha una errata en el número, a dalt de tot són 5 en comptes de 4, que és el que estan els altres, és a dir, hi ha errors de base grossos. Però sobretot, fixeu-vos, per estar pintat del mateix color, hi ha autonomies que tenen 4 punts de diferència i són del mateix color. Altres autonomies que tenen 5 punts de diferència canvien en un color. I, en canvi, aquelles autonomies que són bilingües, per 2 punts de diferència ja estan en diferents colors. Per 3 punts, València també és diferent de Barcelona. O el mateix li ha passat a La Rioja i Astúries o a Alcàntara, etc. Només amb 2 punts ja tenen que estar en diferents colors. Fixeu-vos que un pot, d'alguna manera, alterar, manipular la dada i la informació visual sense necessitat d'algoritmes. La mentida segueix igual amb o sense intel·ligència artificial. Dit això, les desigualtats es mantenen, i a Catalunya també, i és això el que ens ha de preocupar. Perquè nosaltres, en el 2030, ens van proposar que no hi haguessin competències lingüístiques per sota del 15%, és a dir, que menys del 15% de la població tingués problemes per entendre els diaris. I ho hem aconseguit. De fet, ho hem aconseguit en català i castellà. D'altra banda, no és paritari. Tenim, i és bo, que més del 20% en català, castellà i anglès, una comunitat trilingüe en què el 20% és capaç d'expressar-se adequadament en els nivells d'excel·lència, és molt, no n'hi ha gaires a Espanya. I d'això no se'n parla. Malgrat tot, tenim un problema. Entre altres coses, perquè el català i castellà no és paritari. I això vol dir que hi ha una llengua minoritzada. I d'això també n'hem de ser conscients, i tampoc se'n parla. També és veritat que encara tenim una franja per sobre del 15% que ens vam posar com a límit, tant en anglès com en matemàtiques i en ciències i tecnologia. Clar, què fem ara? Perquè vam assolir una sèrie de bondats, però no totes. Doncs això és el que estem pensant. Aquesta competència global, que sabem que és molt complicada, que requereix comunicació, ciutadania, computació i consciència, ara, a més, s'enfronta
a tot el que s'està aportant de la intel·ligència artificial. I la UNESCO ho diu molt bé. Té quasi 44 publicacions al darrer any i mig sobre la intel·ligència artificial. Jo les intento seguir i no me les he pogut llegir totes, totes. És impossible. Però si tu no pots. Sí, les he mirat tantes més, però no he pogut. Sí, és cert que ja ens va donar en el 2020-2019 el que ells consideren que és la brújula. La brújula és planificació, acció, reflexió. És una espiral d'integració sobre un mateix. És una reflexió sobre les expectatives. I d'això també en parlarem avui. Parlarem de l'espiral d'integració de la mà d'una de les protagonistes. I això és l'aprenentatge híbrid. I jo resumiré breument tot això amb la complexitat del que estem actualment considerant creant amb aquestes noves eines. No es tracta només d'un nou currículum, que avui l'han presentat en el MACBA i que serà molt interessant llegir i que segurament serà molt alineat amb Europa, sinó amb tota la diferència que hi ha entre la realitat física i la realitat virtual, entre el context experiencial del persona a persona, de les endorfines, de les olors, i el context experiencial de la videoconferència. Què és diferent? Útil, però diferent. A l'eix en el que parlem del llenguatge natural, normalitzat, de missatges, idees, emocions, sensacions i sentiments, o un llenguatge que és implícitament matemàtic, algorítmic i basat en zeros i uns, en la quantificació percentual de la coincidència entre dos mots en una frase, no del significat. La codificació de la informació és diferent. I sobretot amb la diferència que hi ha entre treball personalitzat, individualitzat, que consideri a la persona com a persona singular, que té tots els drets a tenir èxit educatiu, o aquesta comunitat col·laborativa en el que tots som un i tots tenim que fer igual, del mateix color i a la mateixa alçada en el mateix moment. Les connexions socials són importants, perquè aquí és on ens estem catalogant o organitzant a l'hora de treballar dins de l'aula. I tenim activitats com un webinar, que el podem posar allà a baix, o com un joc, que el podem posar aquí. Segons aquests tres eixos, podríem col·locar diverses de les activitats i de les, dels exercicis o projectes que treballéssim en el centre. M'encantaria que això fos una de les tècniques, dels exercicis que treballarem de cara a l'any que ve. Com crear situacions d'aprenentatge, on les situem perquè totes estiguin representades, no siguin totes d'un estil o d'un altre, sinó que totes tinguin representació. I això vol dir treballar des de la diversitat, des del disseny universal d'aprenentatge. Però vol dir també treballar des de la part endocrina del ser humà, l'adrenalina, la dopamina, l'oxitocina, que és la que ens ajuda a l'aprenentatge, no només a la memòria de curt o llarg termini, sinó precisament en tot allò que representa la motivació, tot allò que representa l'argumentació, la relació amb l'altre, l'acceptació i l'èxit de la pròpia triomf. No? I això és el que fem nosaltres en intel·ligència artificial quan treballem i ho descobrim d'aquesta manera. En les altres sessions hem parlat de la importància d'entendre com parla l'algoritme. No ho explicaré ara, però està clar que identifica proximitat de paraules, els dona un valor percentual en aquestes proximitats, això ho hem treballat en alguna altra sessió, elabora a partir d'aquí uns codis per cada una de les paraules, les col·loca, abans les col·locava una darrere l'altra i quina havia de ser la següent, ara ho fa a la vegada, l'algoritme de la transformació és molt més potent que els de l'altre, i per això ha sortit el ChatGPT al febrer del 23. Va disparar gràcies a aquests nous algoritmes, dels tres algoritmes grossos que hi ha, classificació, transformació, generació, etc. No? I això fa que sigui capaç de distingir la paraula interès econòmic de l'interès personal i emocional. És per això que creiem que és important veure com ho fa l'eina per saber com ho fem nosaltres. Però sobretot distingir lo important, que és la persona, no l'eina. I això és el que fem en el projecte Aplica. I fem exercicis com aquests. Aquí se li demana a un dels generadors d'imatge que ens dibuixi dos alumnes, una nena llegint i un nen amb un mòbil, i la primera és quan se li pregunta en anglès, la segona quan li hem preguntat en català dient, i es posa dos alumnes catalans diferenciats. Fixeu-vos el bias cultural, el biaix cultural que representa això. I és perquè és la informació que li fiquem, la informació que està actualment dominant en la idea d'escola, ambient escolar, en l'algoritme.
de recollida de dades. Volem crear un projecte aquí en el que l'alumne avaluï, sigui capaç d'aportar, sigui capaç de valorar el que està fent, el seu propi progrés, que els equips investiguin, que siguin capaços d'analitzar els resultats, que puguin entendre'ls, que els docents transformin les formes de treballar, l'evidència d'èxit, les metodologies, i els centres comparteixin allò que fa, creïn xarxes i intercanviïn models d'èxit. I això ho fem des del disseny universal d'aprenentatge, la intel·ligència artificial, els ODS i les metodologies transversals, que per nosaltres ja sabem que són la espiral d'integració, els 6 vectors, la incorporació de les eines digitals com l'element d'ocupació, etcètera, etcètera. És per això que quan treballem amb aquests projectes us demanem que diguéssiu què és el que, on volem anar, com hi volem anar, què cal fer per fer-ho i com ho farem. I això són els vectors que actualment estan transversalment dirigint l'educació. L'equitat, l'aprenentatge, la diversitat, les llengües, l'empatia. No els treballarem a fons perquè això ho veureu dintre dels tallers, però recordar que cal vectoritzar l'educació amb eixos que realment importen: la sostenibilitat, les persones, el treball de l'equitat amb tots, perquè volem garantir l'èxit escolar per a tots i cada un dels alumnes. La diversitat és la garantia de l'espècie. I això ho fem cercant evidències. I aquí tenim una escola, una escola pública, com tantes que hi ha, però bueno, ho estem intentant. Perquè si no ens posem tot això de la teoria està molt bé, però després ens hem de posar a treballar, no? Per veure com ho funcionem. Aleshores, què és important per portar a terme qualsevol tipus de projecte i també aquest? Una diagnosi de centre acurada, veure a on estem, depenent del nostre context, quines evidències d'èxit tenim i podem aprendre dels altres i les expectatives de millora, el que no ho veieu. Això ens porta a treballar els ODS, que això ja està ara amb el currículum, però fins fa poc no era així, d'elaborar una idea que sigui creativa i que involucri a tota l'alumnat. Perquè el nostre repte, sobretot, és involucrar tothom, que ningú es quedi despenjat del sistema. Per molts PISA que ens donguin, si continuem amb aquesta bretxa digital i continuem amb la bretxa de que hi ha canalla que continua deixant el sistema, tenim un problema, i un problema molt important com a societat. El model de centre va canviant, això em sembla que és una evidència. Passem de l'escola tradicional, que jo no vull dir que tot el que fèiem abans era dolent, absolutament no, però ara tenim unes altres necessitats perquè vivim en un món diferent. Nosaltres vam estudiar d'una manera perquè teníem unes necessitats i ara n'hi ha unes altres. I aquí seria una mica els espais com a propostes també d'aprenentatge diferenciat. I com ho fem tot això? Doncs, per exemple, hi ha un projecte molt interessant que, que ja el coneixereu tots, que és l'Aula del Futur, que et diuen una mica, et pauten com poder portar aquesta transformació a terme, en qualsevol escola, la més senzilla fins la més sofisticada. I com elaborant tot aquest tipus d'espais, pots elaborar també i pots portar a terme diverses propostes, en les que el més important és que ningú es despengi. I això ho diré diverses vegades perquè crec que és un repte que tenim i un repte compartit. El treball d'aula s'amplia, ja això de que de casa a l'escola, no, ara és una mirada holística 360 en la que la creativitat, en què l'orientació, en què els agents externs, tot s'involucra, perquè tot formem ciutadans. I quins recursos itinerants tenim? Doncs hi ha una sèrie de programes i de projectes del nostre Departament d'Educació que són molt interessants i que ens serveixen com a excusa, entre cometes, per fer transformació educativa. Aquí n'hi ha alguns. Aquests estan al meu centre, per això els poso. Em sentiu ara més bé, no? Ja ho veieu, tots els que són de llengües, nosaltres ens hem caracteritzat sempre per fer la transformació a partir de les llengües, però n'hi ha molts més. Patrimoni, escola, és una proposta molt interessant d'aprofitar l'entorn artístic que tenim a les nostres poblacions, al nostre territori, que és molt important i val la pena d'aprofitar-lo. Tot el que és la intercomprensió de llengües, aquest el sharing to learn és una API, un aprenentatge entre iguals, entre nens de batxillers dels instituts de la nostra zona que fan d'auxiliars de conversa amb els nostres nens de primària, altres com els centres formadors, el sensei que ja estan portant a terme. L'altre dia m'ho explicava una companya que ho porta a terme en el seu centre i deia que era molt interessant de tenir mestres interns durant un any, que això els donava molts recursos. Normalment aquests mestres són gent amb moltes ganes d'aprendre i amb moltes ganes de compartir, o sigui, el perfil de persones que van a fer aquesta estada d'un any
ja és molt concret, i que els hi donava a ells també l'excusa per seguir aprenent, aprendre uns dels altres. Les xarxes educatives, les institucions locals, tot allò que tenim al nostre costat és font d'aprenentatge i així ha de ser. Des d'escoles de la UNESCO, nosaltres estem també a la xarxa, fins a, doncs, a altres projectes, com per exemple aquí veig el de l'IPSIC amb la Universitat Autònoma, que ens va donar també a conèixer altres realitats en altres, altres escoles i instituts de fora del nostre entorn, les xarxes pel canvi, que és important, la xarxa de competències bàsiques, que fan, també ens han ajudat, no?, a fer també tot aquest canvi, etc. La Diputació, els ajuntaments, també, jo com estic a Sant Joan Despí, doncs la meva localitat, també l'Ajuntament és és molt potent, no?, per poder fer també aquest entorn d'aprenentatge compartit. I les orientacions institucionals. Aquí tenim la DIVA, la UNESCO, la OECD, totes aquestes que també ens donen moltes pistes i molts aprenentatges perquè nosaltres puguem continuar valorant. Jo sempre dic diagnosi, context, què volem en el nostre centre, què volem aprendre, com ho podem compartir amb la resta i com anem transformant. Jo crec que aquesta seria la recepta base. I, sobretot, que ningú es despengi. Treballar per a tothom, perquè tothom té dret a tenir un ensenyament de qualitat. Això tu, no? Ja? Sí, si jo agafo la directa... Només tancar, perquè ara ens començarem a... Ai, ja m'he carregat alguna cosa, no? T'has carregat alguna cosa? Ah, no, però és l'alimentació, no passa res. Aquí vindrà, està preparat perquè pugui venir una altra persona amb un taller que faran des d'aquí. Només és dir que nosaltres treballem des del disseny universal d'aprenentatge amb diferents inputs, per tant, els tallers són simultanis, molt diferents, i el que us demanarem és que us anéssiu col·locant en grups de 4, 5, no més, perquè veieu que són pocs, amb aquests 4 espais de la sala. Si veiem que fem massa soroll i algú vol passar a la porxo per treballar, també ho podreu fer, amb algun grup determinat, però sobretot recordant que nosaltres, dintre del curs, estem treballant sobretot la competència digital docent, la competència digital dintre del marc escolar, i si la mirem, com defineix la competència digital actualment el nostre currículum, ja veiem que segueix la DUA totalment, exactament tal com assenyalem aquí, parla de l'emoció i la motivació, de l'argumentació i la representació, i de la comunicació i l'acció social. És a dir, la definició de la competència digital està elaborada des del plantejament de la DUA. Això moltes vegades, si no t'ho expliquen, no es veu. El primer paràgraf, motivació, emoció. El segon paràgraf, argumentació, representació, comunicar i aplicar de forma eficaç a la societat, veieu que seria el darrer apartat. I això ho fèiem nosaltres a les activitats amb els centres. Jo us podria dir, és que ara tot canvia. En 6 mesos, el BART ha estat superat pel Gemini. Ja no existeix el BART. I en canvi és una de les coses que van començar a treballar a la primera sessió. El GPT, el BART, el Bing... són eines que van desapareixent molt ràpid. Molt bé, cap problema. Tot això ho oblidarem. Moltes de les coses que hem dit aquí ho oblidarem en 20 minuts. Aquesta és la corba de l'oblit que científicament van treballar a principi de curs, quan estaven treballant la pedagogia científica, que n'heu sentit parlar molt des d'aquesta casa. No? Al cap d'una setmana... Aquí ja veieu, es perd el 50%, el 30% i fins al cap d'un mes se'n recorda el 20%. És igual, si el 20% és el 20% important, no, tant se val que s'hagi oblidat, no importa que s'oblidi, si el que queda és important. És per això que aquests 4 tallers, sobretot, han de ser la part important del que quedi la sessió d'avui. Perquè la resta, fins ara, està gravada. D'ara en endavant, sobretot, és experiencial. I tindrem que mirar, escoltar, opinar, participar, compartir i comentar allò que veiem. Tindreu un taller en el que es treballarà sobre l'esperit crític, la competència digital, amb un món híbrid, diferents opcions per a seleccionar bones eines d'intel·ligència artificial orientades al professorat. La Rosa de la Fuente serà la que condueixi aquest primer taller. Un altre que està orientat a aconseguir el compromís amb les institucions a nivell planetari per identificar allò que realment és important, i és la sostenibilitat climàtica, social, personal, econòmica. Aquesta sostenibilitat fins i tot de la convivència, la pau, que és el número 17. I tenim amb nosaltres la Montse Jiménez, que ella mateixa es presentarà en el taller, ara quan el farem, que forma part de l'equip de les Vedrunes, que a més té una eina d'avaluació sobre la
tasca personal i de centre. Ens ha anat molt bé. I era una de les eines que, si sí o sí, havíem de donar a conèixer avui. Hi ha un altre taller on està treballada l'espiral d'indagació. Havia col·locat aquí les paraules i preguntes que toquen i les he borrades, perquè tenim amb nosaltres a la Begoña Folch, que és una de les inspiradores a Catalunya d'aquest programa i projecte que, com ens dirà ella, ve del Canadà amb molta força i amb una acceptació també a escala planetària, amb premis internacionals, que us parlarà ella, de les pròpies creadores. Tindrem també una experiència d'intel·ligència artificial pied de terre, que li diu el francès, d'allò de treball de camp, en el que haurem de crear imatges i tenir el pensament computacional i escoltar aquests reptes cognitius per identificar les fake news. Podríem fer un text i diuen, no, és que ja tenim una eina que identifica si copien o no copien els alumnes, amb una fiabilitat inferior al 60%. No la feu servir. No la feu servir perquè acabareu odiant una persona que potser escriu molt bé i mala sort ha tingut. O sigui, no. Però aquest és un altre que tenim aquí, el Ray Gallon, que és una persona que, a més, ha estat cap de tècnics de comunicar, tècnics comunicadors europeus i membre dels tècnics comunicadors mundials al Canadà. En tindrem una altra, que serà ràpida també i orientada a fer servir el GPT, si funciona, i si no, ho farem a mà, i estarà amb nosaltres una persona que ha treballat precisament la formació docent dels equips docents per la Diputació, en el que es treballen les opcions més diverses, el GPT, les cartes tradicionals, les targetes dels ODS i la conversa entre iguals. La Francesca Borrell ens acompanya i ens ajuda a conèixer-ho. És per això que us dic el mateix que vam acabar dient la sessió passada en els alumnes del curs Aplica. Qui descobreix el plaer d'aprendre té cada dia un motiu nou per viure. Us convidem a tenir-lo perquè això és el que estem fent en el nostre curs, en el que tindrem una certificació si hem seguit tot l'acompanyament. No us oblideu de signar l'assistència, teniu per aquí el full, si no ho heu fet. I a tots els altres, benvinguts, i espero que us agradi tant que ho puguem repetir en els altres territoris. Gràcies i comencem els tallers. Bona feina. A vosaltres. Thank you.